Senyores i senyors, Albert Pla, venga. Què passa? Tinc sensació com de déjà vu, saps? Com que ja l'has viscut diverses vegades. Ah, sí? Sí. T'ha agafat ara així com... Ara, sí. És curiós, quan passa aquestes coses és molt curiós. No, perquè a més intentes buscar a veure com acaba i no ho trobes, eh? No, això, jo ho perds. Només tens el principi. Ja està. Com... Però juraria que aquest moment l'he viscut. Sí. Bueno. Estava parlant de capellans, a més, oi? Hem fet una tertúlia abans, per això estem amb aquestes cadires. Ja. Per què no hi cabíeu tots dintre el sofà? Clar, perquè n'hi havia tres i allà quedava massa estret. Ah. Bueno, però capellans amb dona, eh? Capellans amb dona. Dones de capellans. Sí, dones de capellans. Sí. Últimament està de moda, oi? De fet, no m'estranya, eh? Què vols dir? Que a mi els capellans també m'agraden. Jo si fos dona o... Bueno, sense ser dona. Ara ja no tant, però... Ah, sí, hi havia una època que t'agradaven... Sí. Què t'agradaven, de petit, m'agradaven. De petit, veia un capellà i... Bueno. Es veia aquells paquetets, saps? Quan porten la sotana, que plou, i es mulla, se'ls enganxa aquí, queda tota... Ah, Albert, jo de petit mirava els capellans... Albert. I els hi tocava el cul, perquè m'agrada. Albert, deixeu-ho. Ells no em deixaven gaire, perquè són una mica així. Són molt de missa, i no els agrada gaire que els nens els toquin. Però jo... per favor, Verge Maria Santa de Santíssim. Una de les coses que ha dit a l'entrevista és que l'amor que tenen és per tota la vida, que és etern. Clar. Tu creus en l'eternitat de l'amor? En l'eternitat de l'amor? És que m'he fet gràcia, he pensat quina pregunta més idiota que cap. Sí, oi? És rara, eh? És rara. Clar. Va, no te la contesto, aquesta. L'has trobat massa ofensiva. Massa profunda per mi. Bé, anem a repassar alguns temes d'actualitat que han passat aquestes últimes hores amb l'Albert Pla. Per exemple, l'eclipsi solar. A l'Amèrica del Nord es va viure un eclipsi total de sol el passat dilluns. 31 milions de persones van poder gaudir d'aquest fenomen. Tu n'has vist mai cap, d'eclipsi solar? Jo no. Així, l'he sentit, eh? Perquè realment, des que va passar l'eclipsi solar, jo noto que sóc diferent. Què has notat a la teva vida? Algú... Com si ja... Saps aquest moment de renovació? Que tu veus? M'estic com renovant. Se sent soroll de discoteca o som els veïns de dalt? No, és el so del vídeo de l'eclipsi solar. Ah. És que, mare, va haver una expectació mediàtica molt gran. Com una cosa molt famosa dels eclipsis solars... És el soroll que fan. Sí. Home, les imatges són hipnòtiques. Estàs allà i vas veient com es fa tapant. No, és bestial. Home, s'han parat guerres per això. Sí. És un bon moment, no em matis. S'han parat batalles, sí, home. Home, i tant. Sí, el colon se l'haguessin menjat si no hagués sigut per un eclipsi solar. Si l'imperi Meda mai hagués existit, si no li haguessin fet cas a l'eclipsi solar. Estaven allà a punt d'acabar-lo i va haver-hi un... Jo també ho noto. És més, el públic se'l veu diferent també avui. És un públic post-eclipse, saps? Sí o no? Vosaltres ho veieu també, que sóc diferent. Però com és el... No, és que igual sóc jo que estic boig, ara. No. A veure que des de l'eclipsi solar pensa que és diferent i... Perquè el d'abans com era? Com érem abans? Jo era despreciable. Era una persona que no tenia cap sentit. Però... Des de l'eclipsi solar ets... Però des de l'eclipsi solar que estic molt millor. Ho noto, a més ho noto. L'altre dia vaig agafar un taxi i ho vaig notar. Què va passar o...? No res, saps? Però allò que vas... Com avui, que ara m'ha agafat un déjà vu, saps? Doncs l'altre dia vaig pujar un taxi i vaig pensar... Uf, allò de l'eclipsi solar, com ho estàs notant avui? Mare de Déu.
Bueno, però ara ja està, ja ha passat. Vull dir que a partir d'ara... Ara sembla que ve, mira, el 2026. A Catalunya hi haurà un eclipsi total de sol. L'agost sí, del 26. Sí, la putada és que d'eclipsis n'hi ha cada dos dies. Entre els solars, els lunars, els que no veuràs mai més, els que passen cada 33 anys, els que passen cada 2.500, cada dia és com els sants, o cada dia és dia internacional d'algú. Pues, amb els eclipsis, últimament també està passant. Jo no sé si és perquè coneixem més el sol, la lluna, que cada dia li passa alguna cosa amb aquests bitxos. Abans també es coneixia bastant, però sí, sí. Interessant. Parlant d'eclipsis, qui va eclipsar Paris Saint-Germain va ser el Barça. Vas veure el partit de Champions de dimecres? No, una miqueta el vaig veure, sí. La primera part o...? Vaig veure... Bueno, estava sopant i quan deien gol, quan els àrabs cridaven... perquè jo el sento amb àrab. Tu el sents, els veus partits, els veig amb això, amb àrab, amb... L'Ivecora es diu, oi? O l'Ivecora? Ah, ho mires, ho mires. Una pàgina que és... Sí. A mi em llaman! I tu ja... Visca Barça! Visca Catalunya! Gràcia, a mi I tu llavors de cop ja vas a... Ostres, gol. I ja està. Per tant, només no t'interessa gaire el futbol, o sí? Bueno, l'equip aquest, no sé, és una mica raro. Jo, de fet, crec que el millor que els hagués pogut passar és que tornant de París s'haguessin estrellat amb l'avió i s'haguessin matat tots. Va, i no, així haguessin... Vull dir, no, ho dic per, no, no, per no. Arribar a ser un equip legendari, que tothom recordés, saps? Metafòricament, ho dius, metafòricament. No, vull dir que si s'haguessin matat... Tothom els hagués recordat. Que no és que vulguis que mori ningú, sinó que simplement parles per ser legendari. No, no, sí. Yeah. Em sembla que és de les poques coses que pot fer aquest equip, si vol arribar a ser un equip de llegendes. Bueno, l'Albert Espinosa, quan va venir a col·lapse, crec que veu coincidir aquell dia, no? Sembla que veu coincidir. Va dir això, mira. I he tingut a vegades profecies. Jo vaig somiar la pandèmia 3 anys abans, ho vaig escriure en un llibre. Vas somiar la pandèmia 3 anys abans? Sí, ho vaig escriure al millor de Nastornar, està explicat. El Mundial de Messi, amb 2 gols, també el vaig somiar, li vaig dir al Messi. I ara fa poc, això crec que no ho he dit, vaig somiar al desembre, clarament, Ricard, que el Barça guanyava la Champions a Wembley amb gols de Lewandowski, Sergi Roberto... Va. Però... S'ha espatllat això, Albert. No. Tu també somies, Albert, o no? Aquest noi té un eclipsi solar de més al cap, fins ara. Té una etapa d'eclipsi solar, ui. Si somio? Si tens somnis, tens records dels somnis i... Alguna vegada me'n recordo. Sí que me'n recordo que mai somio amb el Barça. Això és però un som... somnis premonitoris? Un és a dir somni que... recurrent és no somiar amb el Barça. Ja. Però és a dir, allò que somies acaba passant, això t'ha passat? És a dir, visualitzar la pandèmia, com deia l'Albert Espinosa. Sí. Què somies, així, que acaba passant? El que passarà demà. Què passarà demà? No, el que em passarà a mi. Què et passarà a tu? Sí, home, ara t'ho explicaré. No, home. Però sí, jo vaig molt tranquil, perquè com que quasi cada dia somio el que em passarà el dia següent. Hi ha dies que et lleves i dius, ui, avui fa mandra, no m'aixeco? Sí, i ja t'ho agafes d'una altra manera. Tot i que des de l'eclipsi solar hi ha algunes interferències. Sí. Sí, afecta molt, que a més està en Mercuri de retrògrad, a més. Aquestes coses, clar. Mira, un vídeo que s'ha fet molt viral aquestes últimes hores. És l'alcalde de Madrid, José Luis Martínez Almeida, ballant un xotis amb la seva esposa el dia del seu casament, però ballant. Sí. Intentant tu. Què et sembla, l'estil de ballar? T'agrada? M'encanta com balla. Sí, home, té molta gràcia. Tenen molta gràcia. En aquest cas, en el casament hi havia una bona representació de la Casa Reial, per exemple, va anar-hi el rei emèrit, sí. Carles I, la reina Sofia, també. Sí. Jo sempre he estat a favor de les bodes gais. No sé per què la gent... Sí o no? Està bé. Sí, però per què ho dius, això, ara? Bueno, perquè la noia aquesta, l'Urquijo aquesta, no, és un Luis Enrique. No, en principi és una noia, vull dir que no... No, és el Luis Enrique. Tu hi veus el Luis Enrique? No l'hi veig, és el Luis Enrique. És la mateixa persona.
No m'hi havia fixat, no. Els has vist mai junts? Aquí. Amb ells dos, el Luis Enrique i amb ella? No. Ho veus, són la mateixa persona, ja t'ho dic jo. Aquesta boda portarà cua, sí. Ja t'ho dic, començant per això. Sí. Això no ho sabia, veus? És una cosa que no ho desconeixia. L'Esperanza Aguirre va sortir de la boda, que va anar-hi, i el seu marit també, que conduïa, i el marit conduint va dir «Es que hemos bebido mucho», mentre estrenava el cotxe. Perquè ho reconeguin, sí. Sí, però crec que... És que m'ho heu begut molt, eh? Tu has anat mai a un casament, sí? Algun hi ha anat, sí. Què et sembla, així com a ritual, els casaments? A mi m'agrada molt. M'agrada molt que la gent arribi enfadada i surti tan contenta. Sí o no? Perquè tothom entra a la boda que no hi vol anar-hi. I al final... Amb gana, normalment s'entra amb gana, s'entra molt amb gana. Al final surten tots borratxos. Està bé. A mi qualsevol persona que em digui «Hòstia, vine a compartir un dia de felicitat amb mi», que tu ja dius «pobrets». No. Però bueno, aquell dia està bé, trobo que és un compromís que està bé. Dius «Mira quina cosa més maca, casaré amb aquesta persona i passaré tota la meva vida». Com la Sílvia Cavallola amb el bisbe de Solsona. Uh-huh. Han dit que l'amor és etern. Estàs amb aquesta frase. Sí, m'ha marcat. Un últim tema, Luis Rubiales. Últim tema? Luis Rubiales. Estoy dispuesto, si hay un médico que nos asegure que poniéndonos suero de la verdad, me preguntan si yo alguna vez he estado con una prostituta, y yo voy a contestar que no. Y que se lo pregunten también a mi tío, que él lo sabe perfectamente. Yo no creo en el suero de la verdad. ¿Coneixies el suero de la verdad? No, el coneixia. És bon, aquest és un crac. Bueno, sí. Sí? És total, sí. No li hagués tingut que fer tant cas a la seva mare. Perquè amb allò del «sé tu mismo», saps que les mares... «Tu, hijo mío, sé tu mismo. Escucha tu corazón». Quan us dic això a la vostra mare, no li feu cas. Jo li vaig fer cas durant molt de temps i al final em vaig donar compte que, clar... Que quan era jo mateix, es tracta de dissimular com ets. I aquest pobre noi no... Ja està, sí, claro, sí. De fet, li va fer l'entrevista a República Dominicana, a la Sexta li van fer, i deia que havia arribat amb pocs recursos, perquè estava allà passant-ho molt malament, i ara la inspecció que li han fet, el registre que li han fet, hi han trobat un Rolex i unes coses a la casa. És un Rolex, no es caixa, no és tant, no et pensis. No? Està sobrevalorat. Està sobrevalorat, sí. Sobretot si estàs a República Dominicana i no et deixen entrar a l'hotel de luxe, deixar el rellotge, el Rolex, abans sí, però ara queda fatal, ja. Albert Pla, gràcies. Per què? No, per venir, tot plegat. Ah, gràcies a tu. Albert Pla, senyor.